Bé, bon dia a totes. Doncs moltes gràcies, vicerectora, director general, amics i amigues, també saludar Oriol i tot l'equip tècnic que han pogut fer possible aquestes jornades. Una vegada més, aquesta vegada, des de l'Observatori Europeu de Memòries, doncs, hem volgut aproximar i crear, diguéssim, una espècie de cicle, tot i que treballem les memòries de gènere LGTBI plus des de fa molt temps, però sistematitzar-ho, i està molt bé, i ens felicitem a més que puguem col·laborar entre la Universitat i també la Generalitat de Catalunya amb les seves polítiques públiques desenvolupades entorn a aquestes temàtiques. I és important, doncs, com deia en Xavier precisament parlar també de memòria, parlar també de les lluites i les reivindicacions des d'una part, per sort o per desgràcia, més aviat per desgràcia, en unes societats que no acaben de ser, diguéssim, normalment democràtiques i lliures. Per això fem servir aquest concepte de subalternitat. La memòria, sabeu que és un procés, la memòria és una construcció democràtica des del present que mire cap al passat, però sobretot també és conflicte, és lluites per aquests conflictes i és transgressió també. I aquesta transgressivitat, doncs, l'han portat molt endavant, doncs, aquestes lluites en el passat i en el passat molt, molt, molt recent, doncs, d'aquestes col·lectivitats. D'alguna manera, aquests cicles aniran també abarcant altres, diguéssim, col·lectius. L'any que ve ja hem parlat amb els col·legues de la Comissió Europea per fer-ho també a través de les memòries subalternes i també discriminades, no?, del Sinti, del Roma i del poble gitano. I ho treballarem des de perspectiva sempre, com nosaltres treballem, transnacional, d'una manera comparada, d'una manera horitzontal amb tots els socis de la nostra xarxa a través de tota Europa. La conferència que presentem aquí avui, thank you Stephanie for coming with us, we are so happy. Moltes gràcies Stephanie per ser aquí. Doncs de tenir-la aquí, perquè feia molt temps que no ens veiem, doncs de tenir una i presentar-vos, és un honor per mi, no?, una gran experta, sobretot amb la transmissió memorial a l'espai públic, gosaria dir, i en els processos de creació d'aquest marcatge, d'aquests assalts, d'aquestes memòries també a vegades molt, molt subalternes, d'aquesta conquesta de l'espai públic des de diferents perspectives. I com a professora honorària d'art de la Universitat de Berlín i gran experta en aquest tema, penso que ens pot aportar molta llum i informacions interessants sobre aquesta temàtica amb una panoràmica bàsicament europea, però que també coneix en altres llocs del món. L'Estefania, a part, ha format part de molts concursos de monumentalització i memorialització, sobretot a Alemanya, i també és autora d'un dels llibres pioners amb l'anàlisi dels monuments i memorials sobre l'Holocaust a la ciutat de Berlín. Res més, agrair un cop més, no?, la participació de la Generalitat en aquest acte, de la Universitat de Barcelona a través de la Fundació Solidaritat. Haig de destacar que aquests programes nous que des de la Comissió Europea, doncs, també s'impulsen, penso que estan encertats. És encertat que en diguem Citizens Equality Rights and Values, no?, ciutadania, igualtat, drets i valors. És encertat que treballem la memòria des d'un punt de vista ciutadà, que treballem la memòria des d'un punt de vista des dels conflictes actuals, però també en base a les lluites dels passats recents, i que a més ho interaccionem amb projectes de cooperació, de col·laboració, que és una miqueta també l'ànima de la Fundació Solidaritat de la Universitat de Barcelona. Per això té tantes potes, saludo aquí el Xavier també, el seu director, i que realment això és el que fa construir, doncs, societats en el sentit, diguéssim, més justes, més democràtiques, tot i que sempre hi ha dèficits. En una Europa que sempre, doncs, a part de crisis sanitàries, doncs, aquestes crisis polítiques, aquests dèficits democràtics, i que realment ens ha d'alertar una miqueta, sempre dic el mateix, però és que és així, fa dos dies tenim les eleccions a Andalusia i les eleccions a França, i sabeu, doncs, que, bueno,
hi ha una sèrie d'ascens de les extremes dretes i d'aquests populismes doncs, que realment no tenen en compte cap tipus de sensibilitat social, òbviament sexual tampoc, i que realment hem d'estar molt atents amb aquestes garanties. En aquest sentit, sí que repeteixo i em torno a felicitar doncs, d'aquests programes europeus de la ciutadania que englobe totes aquestes polítiques, des de la justícia, el gènere, a la memòria democràtica, la discriminació, el racisme, la xenofòbia, etc. etc. No em vull allargar més perquè la paraula qui dirà coses interessants a la Stephanie. Thank you very much and I give you the floor. Li dono la paraula. Thank you, Jordi, for... Gràcies, Jordi, per aquesta presentació. Lamento no poder parlar català. Em sap molt de greu. Bon dia. És un plaer per mi ser aquí i poder parlar a la inauguració d'aquesta conferència. Moltes gràcies per la invitació a EUROM, a la Universitat de Barcelona i a la Fundació Solidaritat de la Universitat i també a l'Oriol, en Jordi, la Fernanda i en Ricard i a tota la resta de l'equip. La meva presentació farà un panorama breu d'alguns monuments destacables i instal·lacions memorials a l'espai públic en diversos països europeus. Alguns d'aquests es dediquen principalment a les víctimes homosexuals de la persecució a mans de règims feixistes i dictatorials, sobretot a les víctimes de la persecució del règim nazi. D'altres se centren en el passat i més recent o al present i han sorgit en el context del compromís del moviment de gais, lesbianes, bisexuals i transgèneres per la igualtat de drets i el reconeixement social. A la meva presentació, d'entrada, mostraré una sèrie d'exemples concrets d'algunes ciutats europees i després, tal com m'han demanat els organitzadors de la conferència, em centraré en el Memorial Homosexual Nacional de Berlín. És ben evident que les preguntes essencials i els debats principals sobre el monument de Berlín s'assemblen molt a debats que tenen lloc en altres ciutats. Algunes d'aquestes preguntes es plantegen i es renegocien una vegada i una altra. Està bé? Funciona la veu? És que no sé si està molt fort això. Se m'entén? Se'm sent? Que parli més fluix? Començaré, doncs, amb una sèrie de reflexions. El record i la commemoració sempre recauen en un camp de tensió entre el passat i el present. Molts monuments i instal·lacions memorials per gais i lesbianes fan referència a l'opressió que han patit aquests grups a mans de règims dictatorials, sobretot fan referència a l'exclusió, la persecució i els assassinats múltiples a mans de l'Alemanya nazi i dels països ocupats d'Europa. Si comparem la gènesi d'aquests monuments amb la gènesi d'altres monuments, el que veiem és que aquí el record de la persecució històrica està fortament vinculada a la preocupació dels grups que prenen la iniciativa per establir una senyal visible de la seva autoafirmació en el present. Aquest record i la commemoració suposa molt més que senzillament fer un dol pels morts. Es tracta de reafirmar-se a un mateix en un entorn que està ple de rebuig subtil i de violència agressiva, així com de ressentiment. Un monument permanent físic en un espai públic és sempre al seu torn una autoafirmació del paper que tenim a la societat. Els activistes que fan campanya per aconseguir aquests memorials normalment pertanyen a una generació més jove i el que fan és defensar els seus drets amb confiança en si mateixos i imaginació. I això repercuteix també en els conceptes estètics. Els membres d'aquests grups que prenen la iniciativa normalment estan especialment oberts a idees artístiques no convencionals. No obstant, acaba passant molt de temps entre la demanda inicial d'un monument permanent a l'espai públic
passant pels debats, fins que s'erigeix el monument. L'establiment de monuments exigeix molta paciència. 10 o 20 anys no és un període poc habitual. S'han d'endegar lluites contra el rebuig social i polític, s'han de buscar fons perquè es pugui erigir el monument i, a més, s'ha de buscar la forma artística adequada i això sovint desemboca en conflictes entre els grups que han pres la iniciativa. També es busquen aliats i es conformen xarxes. No obstant, les rivalitats acaben sorgint quan es parla de qui es dedica al monument. Les estratègies de desenvolupament d'aliances sovint deixen marca i al final la burocràcia administrativa i política exigeix trobar una solució intermitja. La ciència i la recerca aporten contribucions al tema i en el millor dels casos la dedicació d'un monument pot ajudar a promoure el reconeixement públic de l'objectiu que persegueix el monument. En el pitjor dels casos, aquesta memorialització acaba sent un pur acte polític simbòlic per tapar els fracassos polítics i dibuixar-ne una línia. En molts països i ciutats s'han erigit monuments als gais i lesbianes en les últimes dècades. En presentaré alguns aquí, alguns de manera més detallada i d'altres amb una breu presentació. Aquí em centraré en Europa Occidental. Als països de l'Europa de l'Est, la política i l'Església principalment han rebutjat i prohibit que s'erigeixin monuments als gais i lesbianes als espais públics per aquestes actituds homofòbiques i hostils als transgènere. En alguns països, per exemple, com Bielorússia, les repressions fins i tot s'han agreujat per la crisi política i la guerra contra Ucraïna. Els projectes individuals, com ara l'Arc de Sant Martí de Varsòvia d'ara fa 10 anys, són grans excepcions perquè van ser temporals. Aquest monument de l'artista Julita Bocic presentava un arc d'acer molt gran cobert per més de 20.000 flors artificials en els colors de l'Arc de Sant Martí. L'arc va quedar erigit d'entrada davant del Parlament Europeu a Estrasburg l'any 2011 per commemorar la presidència polonesa del Consell Europeu. I després es va traslladar a Varsòvia l'any 2012. Allà va despertar debats debats intensos. L'Església va expressar-ne la seva oposició i també l'extrema dreta. De fet, va haver de ser protegit per la policia nit i dia. Va quedar incendiat 6 vegades i fins i tot va quedar totalment destruït i es va haver de restaurar. Se li van llançar ous podrits i finalment va ser retirat el 2015. Molta gent va demanar, va fer campanya perquè l'Arc de Sant Martí es quedés, però l'artista va acabar explicant que la seva obra no tenia cap mena de significat ideològic. Va afirmar que ell havia creat l'Arc de Sant Martí com un projecte temporal des de bon principi. Amb el següent exemple, em remuntaré més de 2 dècades i em centraré en l'Europa actual. Però m'agradaria fixar-nos un segon en Estats Units, per una bona raó, perquè l'exemple més primerenc que tenim d'un monument gai, que segurament va ser el primer de l'escultor George Segal, el monument a l'alliberament gai a Nova York, mostra un conjunt en bronze pintat de blanc d'una parella homosexual i una parella lesbiana en una postura relaxada. L'artista el va crear als anys 80, el 1980, en nom d'una fundació privada que volia commemorar els aldarulls de Stonewall de 1969 a Nova York. En aquell moment, una batuda policial va entrar a l'Stonewall Inn, al carrer Christopher, al Greenwich Village, un bar, bàsicament, que estava freqüentat per homosexuals i drag queens. Aquesta acció policial va anar seguida de protestes i mostres de solidaritat, les primeres manifestacions, i en el període següent es va conformar l'anomenat moviment d'alliberament gai.
D'entrada, no obstant, aquest monument d'alliberament gai no es va poder erigir tal com s'havia planificat, havia d'erigir-se a Sheridan Park. Però les protestes violentes dels veïns van evitar que s'hi instal·lés. Així que les escultures van passar a la Universitat de Stanford, a Palo Alto, a Califòrnia. I allà també van quedar danyades diverses vegades per part d'actes vandàlics, i una segona versió es va erigir en un parc a Madison, a l'estat de Wisconsin, que també va quedar atacat. No va ser fins al 1992, després d'uns debats polèmics i llargs, que el monument va quedar inaugurat a Greenwich Village, en el lloc que va suposar aquest punt d'inflexió històric en la lluita per la igualtat de drets el 1969. El memorial és un dels pocs que tracten l'amor gai i lèsbic de manera figurativa i igualitària. Això es deu al desig explícit del promotor i donant, en Peter Putman. El memorial no ret homenatge als morts i no fa referència a la persecució a mans de dictadors. No hi ha referències estilístiques als memorials tradicionals, sinó que amb un realisme figuratiu i alienant queda arrelat en els avenços artístics d'aquell moment. Amb aquest llenguatge formal extraordinari, el que fa és establir les normes de l'art memorial contemporani. Per tant, té sentit mirar-se'l de més a prop. En George Segal, un dels protagonistes mundials de l'art medioambiental, agafava com a models a persones reals. Els hi posava venes amb guix per sobre, després el que feia era fer-lo rugós per fora, i d'aquí en feia un motlle de bronze i els pintava amb pintura blanca. El resultat principal d'aquesta tècnica no és un resultat naturalista, tot i la similitud de detall i tot i l'escala humana dels motlles. Tot el contrari, no obstant, el resultat és una alienació extrema, sobretot a l'espai públic. Aquesta pell monocroma de blanc grisós de les figures crea una impressió fictícia, com si un moment de la vida quotidiana hagués quedat congelat de manera permanent, com si s'hagués alliberat a les figures per la contemplació de la gent que hi passeja al voltant i que les toca. Però al seu torn també hi crea una gran distància. En George Segal també ha creat altres entorns que són exemples impressionants de l'art memorial contemporani, com ara el grup escultural L'Holocaust al Parc Lincoln de San Francisco. El monument gai a Greenwich Village no és ni dramàtic ni simbòlic en el seu disseny. No expressa ni dol, ni protesta, ni cap garantia de victòria. Senzillament ensenya la devoció amorosa i el tacte físic com a un moment quotidià d'una relació de parella. El 1984, el Museu Memorial de Mauthausen s'hi va erigir la primera senyal memorial per commemorar de manera explícita a les víctimes homosexuals del camp de concentració. Aquesta senyal memorial té la forma del triangle que s'utilitzava aleshores per a marcar els diversos grups de presoners. La placa memorial està feta de marbre rosa antic, que era el color que s'assignava als homosexuals mascles aleshores. Se'ls marcava amb la rosa Winkel, el triangle rosa. Les paraules Türkischlagen i Türkischwiegen, apallissat fins a la mort i silenciós com un mort, aquestes paraules indiquen que la discriminació contra els homosexuals va seguir després de 1945 i que no s'havia establert, o que no s'ha establert fins ara, un discurs real sobre la repressió. El memorial de Mauthausen i la seva placa van servir com a model per altres plaques d'un disseny semblant o diferent en museus memorials com el de Sachsenhausen, Buchenwald, Dachau i aquí a Neuengamme, així com a llocs memorials d'altres països.
La rosa vincle, aquest triangle rosa, aquest emblema, també s'utilitzava, es va utilitzar fora de memorials en molts monuments i exemples commemoratius de moviments gais. Per exemple, a San Francisco hi ha el parc del triangle rosa, o a Tel Aviv, a Sydney, a Anchorage, a Montevideo, a San Juan, a Puerto Rico, a Colònia i a moltes altres ciutats. A Varsovia, els activistes gais també tenien la intenció d'erigir un monument el 2007 amb la forma d'un triangle rosa en honor a les víctimes gais del terror nazi. No obstant, tot i que alguns regidors de Varsovia van oferir el seu suport, no van aconseguir erigir el monument. La placa memorial de Mauthausen va ser el resultat d'una iniciativa d'associacions homosexuals austríaques. El seu disseny segueix la reinterpretació del triangle rosa. D'entrada, aquesta marca es cosia a la roba dels presoners als camps de concentració i així les SS identificaven els grups. Als anys 70 i 80, no obstant, aquest senyal de control i marca de les SS es va transformar en un identificador positiu i autoconscient col·lectiu del moviment homosexual. El triangle equilàter té una significació especial en la teoria de la proporció i és un símbol en la història de l'art. En el context memorial s'utilitza sobretot com a senyal gràfica i és portadora d'informació per als supervivents dels camps i les seves organitzacions. En els memorials dels camps de concentració i en els cementiris s'utilitza el triangle com un element de disseny per fer retre homenatge a les víctimes mortes a mans dels nazis. Sobretot en el context del moviment LGBTI, molts artistes contemporanis utilitzen el triangle en els seus dissenys de monuments i llocs memorials per als gais i lesbianes de maneres diferents. Això, no obstant, ignora el fet que el triangle històric rosa dels camps de concentració només s'aplicava als presoners mascles. No hi havia senyal identificatori especial per les dones lesbianes en els camps de concentració nazis. Les dones lesbianes tampoc conformaven una categoria de presoneres separada als camps. Se les intimidava per altres vies. A les lesbianes no se les enviava als camps amb tanta freqüència com als gais, només en casos individuals. I normalment quedaven classificades com a presoneres polítiques o les anomenaven asocials. Les circumstàncies especials de la persecució de les lesbianes a mans dels nazis no va quedar investigada pels historiadors fins al passat recent. En els debats actuals sobre la dedicació i el disseny dels monuments, els paral·lelismes i diferències en la naturalesa, l'abast i la gravetat de la persecució dels gais i lesbianes en aquest règim dictatorials juguen un paper molt important. I tornaré a aquest tema al final de la meva presentació. L'homomonument a Amsterdam es va erigir el 1987. Aquí tenim una... De fet, hi ha una fotografia preciosa al mig del programa de la conferència. Ho acabo de veure. Es troba al Westermarkt, al centre d'Amsterdam. És una plaça molt gran envoltada per canals. El monument està dedicat no només a les víctimes homosexuals del nacionalsocialisme, sinó que inclou també a tota la població homosexual del passat i del present que han estat oprimits o assassinats per la seva orientació sexual. La iniciativa va sorgir dels grups de gais i lesbianes holandesos i es remunta a les accions individuals d'activistes als anys 70 i el 1979 va rebre una empenta gràcies a una proposta parlamentària que va rebre el suport d'una coalició de diverses organitzacions, incloent-ne d'internacionals. Després,
es va establir la fundació del Lomo Monument i es va conformar un comitè que va acabar determinant aquesta ubicació tan cèntrica i que va establir un concurs artístic. L'artista Karen Dan havia desenvolupat el seu disseny en base al triangle dels camps de concentració que he esmentat abans. Va dissenyar una escultura de terra expansiva feta de triangles de granit rosa. Com a concepte general expansiu, la instal·lació, tot i que està marcada per unes marques al terra lineals, no és fàcil de veure, de descobrir. Els tres angles del triangle estan alineats amb punts significatius en l'actualitat i de manera històrica en l'espai urbà d'Amsterdam. Com a triangles dins del triangle, aquests tres angles juguen papers diferents i cadascun està dissenyat de manera especial. Per exemple, un triangle va més enllà del... va cap al canal, cap al Kaisergracht, i amb aquests esglaons el que busca és simbolitzar el present. L'element triangular a l'aigua és un espai de record i celebració. Està orientat cap al monument nacional al Dam, el memorial de la pau i l'alliberament del centre d'Amsterdam, que està dedicat a les víctimes de l'ocupació alemanya durant la Segona Guerra Mundial. El segon triangle, el que busca és simbolitzar el futur, té la forma d'una plataforma de descans i és un punt de trobada. El punt més exterior està dirigit cap a la seu de la COC, que és la principal organització holandesa de defensa dels drets de la comunitat LGBT, de lesbianes, gais, bisexuals i trans. Aquest COC, el Centre de Cultura i Oci, es va fundar el 1946 i és l'organització LGBT més antiga i que encara segueix en peu del món. El tercer triangle encarna el passat. Fa referència a la casa d'Anna Frank que està al costat. També inclou una línia de poesia que ve del context del moviment gai holandès. I aquí tinc una cita. Aquest desig sense fronteres d'amistat. Això és de Jacob Israel de Haan. L'Homo Monument d'Amsterdam no ha provocat protestes violentes. Segurament això es deu a la tolerància holandesa legendària, però també al seu disseny. Aquesta gran forma creada com a plaça urbana comunicativa, l'emblema triangular també serveix com a un principi de disseny arquitectònic que convida a explorar les àrees diferents i convida a la gent que passa a interpretar-lo o bé com un símbol associat al terror nazi o a l'autoconfiança gai i també purament com un element geomètric d'una ciutat, d'una plaça urbana. Un monument d'interès artístic especial és l'Àngel de Bronze a Frankfurt am Main. Es va crear el 1994, és de Rosemary Trockel, una artista propera a l'art conceptual. Està dedicat a les víctimes homosexuals del règim nazi i això ho posa a la inscripció. El text també adverteix sobre la persecució que encara segueix. Ella va utilitzar el model de guix fet malbé, que es deia Angel with Ribbon, que era un àngel perdut d'un grup escultural de la catedral de Colònia. La Rosemary va fer-ne un motlle de bronze negre, però abans hi va afegir una violació, una ferida, al que és el motlle de l'escultura, i va separar-ne el tors del cap i després el va tornar a col·locar de manera una mica torta, amb una fractura visible. En aquesta postura, el cap de l'àngel sembla que estigui inclinat cap a una banda, cap als jutjats que estan al darrere, i també es pot interpretar com un símbol per
per manegar la justícia o la llei. Ella va fer referència a l'escultura, a l'àngel de la història de Walter Benjamin i també al profeta que mira enrere, que encarna la compassió, però també l'androgínia. A més, hi ha altres referències que es poden trobar aquí, incloent-ne de religioses, per exemple, aquest petit quadrat, el disseny del qual forma part del concepte general. Hi ha dos cercles que envolten el monument, un que està format per quatre bancs i l'altre per quatre matolls. Això s'assembla al motiu històric artístic famós de la Madonna in the Rose Grove, la Madonna del Roseto, del Roser. El monument està ubicat al centre de la cultura i subcultura homosexual de Frankfurt i va ser gràcies als esforços de la iniciativa del Consell de, per retre homenatge a la persecució dels gais. L'Ajuntament de Frankfurt hi va estar d'acord, però no el va finançar. I els que van iniciar aquesta iniciativa van aconseguir ells mateixos donacions per erigir el monument. Les Stolpersteine, les pedres que ensopeguen de l'artista Gunther Denning, es troba ara no només a Alemanya, sinó per tot el món. L'artista va col·locar pedretes pel carrer que estan fetes de formigó i que tenen la mateixa dimensió que les llambordes. La superfície consisteix en plaques d'or lluents que tenen els noms i les dates del període de vida de les persones que van quedar oprimides i assassinades pel nacionalsocialisme. L'Stolperstein d'en Gunther Demnig sempre va acompanyar d'activitats de base, per exemple, amb grups escolars, veïns o els descendents dels supervivents. Com a diferència d'altres projectes, en el camp de la commemoració es va desenvolupar sobre la base d'una petita marca als anys 80 i es va convertir en una història d'èxit popular. És el memorial més gran descentralitzat de tot el món, amb més de 80.000 pedres a Alemanya i a altres països. A l'any 2015, la primera pedra d'aquestes també es va col·locar a Espanya, a Navàs, a Catalunya. A l'any 2013 es va col·locar la primera pedra a Berlín en honor a una víctima homosexual, el ballarí i coreògraf Fritz Heilzer, que va morir en un subcamp del camp de concentració de Sachsenhausen, on un nombre significatiu d'homosexuals van ser assassinats. Salzburg va ser la primera ciutat austríaca on es van col·locar unes d'aquestes Stolpersteine i uns anys després, el 2012, ja hi havia per primera vegada 5 pedres que retien homenatge a les víctimes homosexuals. A Múnich, després d'un cert debat, es va erigir un memorial dedicat a lesbianes i gais perseguits pel nacionalsocialisme el 2017. I van triar l'antic Schwarzfische, que havia estat el primer bar gai de Múnich, on també s'hi va fer una batuda policial el 1934. El monument de la Ulla von Brandenburg presenta un mosaic de terra molt acolorit que se suposa que ha de suportar el fet que la gent hi passi a dia d'avui. Aquí veiem el disseny que es va presentar al concurs. Sembla realment una catifa, però després, quan està fet de formigó, té un altre aspecte. Aquí els colors també fan referència a l'Arc de Sant Martí. Aquí les incrustacions inclouen triangles roses i un triangle negre. El negre en memòria de les dones lesbianes que sovint van quedar empresonades i titllades de socials, com he dit abans. A les socials se les marcava amb un triangle negre en els camps de concentració nazi. El projecte memorial el va promoure Rosa Liste München, la llista rosa de Múnich, un grup polític que representa els interessos dels gais, les lesbianes, els bisexuals, transsexuals i intersexuals en les eleccions locals.
Els debats a Düsseldorf també van durar 20 anys. El 2021, el monument a càrrec de l'escultor Klaus Richter es va inaugurar i es tractava d'un grup de figures de bronze alçant una mà i sostenint amb l'altra mà a l'altra persona. Està dedicat a la gent lesbiana, gay, bisexual, queer, inter i trans, que van ser víctimes de la persecució nazi, però que també buscava recordar a la gent discriminada a dia d'avui. A Viena també les iniciatives s'havien mantingut durant més de 20 anys per erigir un monument a les víctimes homosexuals del règim nacionalsocialista i van rebre el suport del Departament d'Afers Antidiscriminació i de LGBTIQ que l'Ajuntament de Viena ja havia creat el 1996. I es van fer diversos concursos, dos grans conferències i tota una sèrie d'instal·lacions temporals. Aquí només us en mostraré unes quantes. És la ubicació també, de fet, del monument que s'havia previst va canviar diverses vegades. Disculpes, és una mica petit, espero que ho veieu veure. De Rosa Platz, la plaça rosa o el lloc rosa de Hans Kupelwieser, és el resultat del primer concurs de 2006, és una superfície d'aigua de color rosa i que recorda el triangle rosa. A la superfície rosada apareixen les lletres queer i això no es va dur a terme perquè es va veure que no hi havia cap mena de tint que fos completament inofensiu de manera permanent. Mannwache, la vigília solemne, de Ines Duja. És una intervenció artística a l'antic quartier general de la Gestapo a Viena, el 2010, i on cada setmana, els divendres, la gent estava allà amb unes imatges on es veien la gent que plorava i que sagnava per l'orella. Suposava el dolor del record. Zu spät, massa tard. Es tractava d'una instal·lació temporal a càrrec de Carola Dernick i Julia Rode el 2011 i les lletres es van fer a partir de plantes resistents i diuen ha trigat massa en aquesta falta de reconeixement. Jvule Sau, que significa porc gay, a càrrec de Jakob Lena Knebel, una instal·lació temporal el 2013. I aquí l'artista va utilitzar aquests conceptes difamadors, aquests termes difamadors, amb la intenció i els va presentar en el seu propi cos nu. D'així, d'aquesta manera, s'exposava l'homofòbia i es buscava generar un debat. El resultat d'un segon concurs artístic el 2020, Oversized Hands, unes mans sobredimensionades en una superfície emmirallada dissenyada per Mark Quinn, de Gran Bretanya, on hi ha dos mans d'home i dues mans de dona que es toquen les unes a les altres amb tendresa, però, en canvi, les mans estan tallades de manera brutal, potser com una referència a l'època del coronavirus. El resultat del concurs no es va dur a terme perquè el propi artista se'n va retirar, va dir que era massa difícil dur-lo a terme en moments difícils i que suposaria un malbaratament global de recursos. Finalment, el resultat d'un nou concurs, el maig de 2022, ara fa tot just unes setmanes, Arcus Shadow of a Rainbow, Arcus, ombra d'un arc de Sant Martí, de càrrec de Sarah Ortmeier i Karl Koblitz. I els colors aquí de l'arc de Sant Martí, simbolitzant el moviment LGBTIQ, es tradueixen en diversos tons de gris. Potser un arc de triomf que lamenta i que commemora el que es va passar en el passat. I s'ha d'erigir aquest any, el 2022. He parlat una mica més en detall del projecte de Viena perquè aquí
queda ben clar com d'interessant els projectes temporals poden arribar a ser. I ara, ràpidament, alguns altres exemples d'altres ciutats europees. A Bolonya, la pedra commemorativa per a les víctimes homosexuals del feixisme i el racisme nazi té la forma d'un triangle situat sobre una superfície quadrada. Es va inaugurar el 1990, commemorant l'aniversari de l'alliberament del feixisme, i va ser iniciat per Archigay, que és l'associació italiana més gran que lluita pels drets civils de la gent bisexual i homosexual. També el 1990, un monument a Roma, situat en una plaça on els ocupants alemanys havien reunit la gent per deportar-la als camps de concentració. Aquestes siluetes amb les mans emmanillades apareixen des d'una paret d'acer, representen a 5 grups diferents de presoners i porten el triangle del camp de concentració a l'esquena. Una de les 5 siluetes té el triangle rosa. El Homo Monument, el monument Homo a la Haia, a Holanda, es va erigir el 1993. Una escultura de metall abstracte que suggereix una cinta que es mou, que oneja, o un tros de tela que vola al vent. L'artista Theo ten Have ha agafat el color i la forma en referència a la vida homosexual tan confiada en ella mateixa. I diu que el verd simbolitza la societat, el blau simbolitza la presa de consciència, el nu simbolitza el conflicte i la transició del blau al rosa simbolitza l'alliberament. Unes 5.000 persones van ser assassinades en els camp de concentració de l'SS dels nazis a Risiera di San Saba, a Trieste, i no se sap quants d'ells eren homosexuals. El 2005, grups homosexuals van erigir una placa de granit negre amb un angle rosa al lloc commemoratiu, i la inscripció protesta contra tota mena de discriminació. Els dos següents monuments segur que els coneixeu més que no pas jo. Aquest es troba a Sitges, on es va erigir un monument el 2006 en una platja que és un lloc de trobada habitual per a la comunitat gay i que com a tal sovint ha estat objecte d'inspeccions i batudes policials. El triangle rosa porta la inscripció Sitges contra l'homofòbia. I a Barcelona, el monument que honra les víctimes de la discriminació sexual, lesbianes, gais i transsexuals. Després d'una llarga polèmica sobre la seva possible ubicació a la vora de la Sagrada Família, el monument finalment es va ubicar el 2011 al Parc de la Ciutadella. Es tracta d'un triangle fet a partir de marbre rosa. I acabo amb aquesta breu repassada mirant a Londres. Allà, l'homenatge a les víctimes homosexuals es troba inclòs dins del monument commemoratiu a l'Holocaust, i el nou monument commemoratiu a l'Holocaust, molt polèmic, també té previst el 2025 incorporar les víctimes homosexuals. Però aquí es troba a prop de la plaça de Trafalgar Square. Són aquests semàfors homo i trans. Se suposava que havien de ser temporals el 2016 durant el dia de Christopher Street, però ara s'han quedat de manera permanent. La idea va sorgir de Viena i des de llavors s'ha anat aplicant a d'altres ciutats europees, entre d'elles Madrid. Ara, passant al monument commemoratiu de Berlín. Un moment. El monument als homosexuals perseguits durant el nacionalsocialisme es va erigir a Berlín el 2008. Es tracta d'un monument nacional i això vol dir que
la seva base ve d'un decret, d'una resolució del Parlament alemany. Forma part d'un conjunt de monuments commemoratius nacionals a les víctimes del nacionalsocialisme al centre de Berlín i que consisteix en el memorial a l'Holocaust, el monument a les víctimes del poble romaní, el monument commemoratiu a les víctimes de l'eutanàsia i justament aquest, el monument commemoratiu homosexual. Aquest monument té una història llarga i difícil. Va començar amb el primer monument per a les víctimes homosexuals del règim nazi, el Triangle, que es trobava en un barri al vell mig de la ciutat que havia estat el centre de la cultura d'oci homosexual des del 1900 i que es va veure molt afectat per les batudes i prohibicions dels nazis. El 1989, a partir de la iniciativa de dues associacions homosexuals, aquesta placa commemorativa es va col·locar aquí, on, basada en la forma i en la inscripció de la placa de Mauthausen que comentava al començament. 10 anys després, l'artista Salomé va crear el Rainbow Stele, unes passes, tot just d'aquesta, amb el finançament d'una iniciativa privada. Complementant el triangle commemoratiu que té en compte aquells perseguits per al règim nazi, aquest objecte artístic va ser dissenyat com un motiu més animat del present, on hi havia un llapis metàl·lic amb els colors brillants de l'arc de Sant Martí, la bandera gai i lesbiana, i amb una punta rosa apuntant al cel. Durant els concursos per al monument commemoratiu a l'Holocaust, que va tenir lloc el 1995, es va crear la iniciativa per al monument gai, que després es va convertir en la iniciativa la commemoració de les víctimes homosexuals. De forma gradual va aconseguir rebre el suport de diversos polítics i grups de la societat civil amb la idea d'un monument nacional. Conjuntament amb l'associació gai i lesbiana, aquesta iniciativa va recuperar la promesa que havia fet el Bundestag al Parlament alemany el 1999. Aquesta promesa deia que la fundació per al monument que s'havia creat per al futur monument a l'Holocaust també hauria de garantir que es commemorava les víctimes no jueves del nacionalsocialisme. Aquesta promesa del Parlament va ser el resultat d'una decisió, llavors, de dedicar aquest monument de l'Holocaust exclusivament a les víctimes jueves i no als altres grups de víctimes que havien estat perseguides per motius racistes. Així doncs, era conseqüent que també els altres grups demanessin, exigissin el seu propi monument commemoratiu. El 2003, el Parlament alemany, el Bundestag, va decidir incorporar aquesta preocupació reflectida en la iniciativa i crear aquest monument nacional pels homosexuals. Es va escollir una zona a la punta sud-oriental de Tiergarten, el gran parc que es troba al vell mig de Berlín i situat entre la porta de Brandenburg i la Potsdamer Platz, just al davant del camp del monument commemoratiu a l'Holocaust i que podeu veure aquí a la mà dreta del cercle rosa. Aquest lloc també havia estat un lloc de trobada habitual durant 250 anys per homes gais. Aquells que van endegar la iniciativa recorden, i cito, que la persecució i opressió de la gent gai encara segueix avui dia i que, per tant, el monument també hauria de ser un lloc on se sentissin segurs. Aquesta referència al present es va incloure explícitament en la resolució parlamentària i, amb això cito, amb aquest monument volem honrar a les víctimes assassinades i perseguides per mantenir el record de la injustícia viu i per mostrar de manera constant aquest senyal contra la intolerància i l'hostilitat i exclusió contra gais i lesbianes. Fi de la cita. Després va tenir lloc un concurs artístic en dues parts amb la participació d'associacions de gais i lesbianes i la Nova Societat per les Arts Visuals, una organització de base. Entre els diversos artistes participants hi havia protagonistes ben coneguts. Molts d'ells van fer-se seva la preocupació d'aquells que ho havien motivat de crear un espai comunicatiu
on s'havien de centrar no tant en el fet del record i de retromanejar les víctimes, sinó buscar que fos un lloc de trobada i de diàleg. El disseny de l'artista dano-noruec Michael Elmgren i d'Inger Dragset va rebre el primer premi. El monument es va erigir 3 anys després, el 2008, i té la forma d'un cub monolític, pràcticament com si fos un petit pavelló. Però està hermèticament tancat, excepte per una petita finestra de vidre a través de la qual es pot observar l'interior, que no s'hi pot accedir de cap altra manera. El cub refereix, en la seva forma, en el seu material, en les seves proporcions, a la forma del monument que hi ha a l'Holocaust i que podeu veure aquí. Ara bé, el cub està apartat i té una escala més gran que no pas aquests que formen part del monument a l'Holocaust. L'observar dins d'aquesta finestra de vidre, en l'interior, es pot veure una projecció d'un vídeo creat per el director Thomas Vinterberg a partir de la idea conceptual dels artistes Elmgren i Dragset, on hi ha dos homes joves que estan fent-se un petó aparentment inacabable. Els artistes parlen de dos aspectes claus en el seu disseny. El primer és el coneixement que la imatge visual de l'efecte homosexual encara ara genera moltes reserves i molt rebuig a la societat. Tot i el progrés que s'ha fet en el camp legislatiu i que cada cop s'és més tolerant en l'aspecte social. Així doncs, aquest tipus de carícies s'haurien de visibilitzar directament en l'entorn públic ocupat, sobretot, per l'entorn heterosexual. D'aquesta manera, el projecte pot contribuir a la formació de la identitat i a l'apropiació de l'espai urbà. Per aquest propòsit, els artistes van optar per la representació d'un petó, que és un acte tendre i innocent, tal com deien ells, i que alhora és una imatge positiva amb la que tothom s'hi pot identificar. Aquest vídeo permanent. El segon motiu en el seu disseny és aquest cub únic que recorda, com us he dit, el monument de l'Holocaust, però que és més gran i lleugerament inclinat, pràcticament amb una visió irònica. Es pot tenir la impressió que el cub s'inclina cap al camp on hi ha el monument a l'Holocaust i d'aquesta manera, el podeu veure per cert al fons, doncs deia que d'aquesta manera les similituds amb les víctimes homosexuals amb altres grups de víctimes es visualitza, però també el paper especial que tenien tant llavors com ara. A més, aquest cub de formigó d'aparença hermètica representa un espai protegit per l'acte tan tendre que suposa fer-se un petó. I amb aquesta petita finestra ens parla també de la tensió difícil entre el públic i el privat. En el debat polèmic que va començar després de la seva inauguració, apareixien dues grans crítiques. D'una banda, els historiadors i representants de museus commemoratius van dir que el monument no deixava espai ni tenia punt de contacte per la celebració de la ment de la pèrdua dels homosexuals torturats i assassinats en els camps de concentració i que en comptes d'això servia per establir la identitat de la comunitat d'avui dia i que no tenia en compte la manera tan centrada en ells mateixos d'honrar els morts amb la que s'hauria d'haver dedicat aquest projecte. I també van criticar que l'adopció de un motiu semblant al del monument a l'Holocaust podria donar la impressió incorrecta que els homosexuals, com els jueus, se'ls perseguia de manera sistemàtica amb la intenció d'exterminar-los. De fet, tanmateix, el jurat havia escollit el disseny d'Elmgren i Dragset precisament perquè contenia aquesta relació tan coherent amb el present. Ara bé, la protesta crítica sobre el gènere va ser molt més
aguda, molt més marcada. Les dones lesbianes, es va dir, se les havia exclòs d'aquest monument perquè el vídeo només mostrava el petó entre dos homes. Sobretot, tractant-se d'un monument nacional, el fet d'eliminar l'aspecte femení és una cosa que no s'hauria de tolerar. El resultat d'aquesta polèmica va ser la decisió que, finalment, el propi ministre de Cultura va decidir crear una instal·lació temporal amb nous vídeos per part d'altres realitzadors que busqués tenir en compte aquesta perspectiva del mateix gènere. El nou vídeo de Gerald Backhouse, amb el títol Un petó sense fi, es va fer el 2012 i mostra 5 escenes de petons de parelles, tant homes com dones, en diferents situacions en les que altres els observen de manera sospitosa. I això s'explica en forma de petites històries sense que tinguin una qualitat artística especial. I es va fer com una intervenció política en l'obra artística d'Elmgren i Draxet. El Parlament alemany, de fet, havia recalcat explícitament que el monument a Berlín hauria de ser una declaració contra l'exclusió de gais i lesbianes. El debat sobre el vídeo, però, encara segueix avui dia. Les referències a les condicions especials de la persecució de lesbianes sota el nacionalsocialisme es veuen barrejats amb arguments sobre la necessitat de tenir el mateix respecte als homosexuals i a les lesbianes avui dia. Entre els anys 2014 i 2017, el vídeo original a càrrec d'Elmgren i Draxet es va tornar a projectar durant un temps, però el 2017 es va saber que un dels dos personatges que apareixia al vídeo havia fet comentaris sexistes i racistes. I és per això que aquest vídeo ja no es tornaria a mostrar. Disculpes perquè aquí es veu molt petit. Ara, des de 2018, hi ha un vídeo de l'artista israelí Yael Bartana on l'artista mostra també diverses històries de parelles, tant homes com dones, fent-se petons en diferents moments i en diferents situacions. Els tres vídeos, per cert, es poden veure a la pàgina web de la Fundació per al Monument a l'Holocaust. Aquí podem veure la Yael Bartana a mà dreta d'aquest grup durant la inauguració del vídeo. I permeteu-me ara que acabi amb algunes observacions a títol de conclusió. Els monuments són obres artístiques la qualitat estètica de les quals pot seguir impressionant-nos fins i tot després de molt temps. Ara bé, sempre també són uns documents on, del moment en què es van crear, del moment històric en el que es van crear. Són documents dels moviments estilístics i artístics de llavors i els documents i les prioritats marcades per als qui els van endegar i pels qui els van patrocinar en aquell moment. Per tant, sempre hi ha una distància entre el monument i l'espectador. Com qualsevol obra artística, sigui quan sigui que es va crear i amb l'estil amb el que es va crear, els monuments commemoratius i l'art referent sempre té un efecte en el present de l'espectador i en el context de la situació a la societat respectiva. Les noves experiències individuals, les reflexions crítiques i els canvis socials sempre desemboquen en nous debats i noves interpretacions. Sobretot en el cas que ens ocupa, queda ben clar de quina manera tot el context de record, de memòria, en l'entorn cultural pot canviar en tan sols uns anys. A Alemanya, per exemple, el conflicte sobre si la persecució de les dones lesbianes durant el nazisme s'hauria d'equiparar amb la persecució dels homes homosexuals és una cosa que cada cop té menys tirada arran de que hi ha hagut més estudis històrics. És cert que l'Alemanya nazi només es va criminalitzar els homes homosexuals a partir del que es coneix com el paràgraf 175. Ara bé, moltes dones lesbianes també se les va perseguir de manera intersectorial, és a dir, dins del context de les altres estratègies de persecució dels nazis. Per exemple,
per la resistència política, per tenir una vida no conformant-se a les normes, per la prostitució o per no ser blanca, és a dir, per motius o per motivacions racistes. Els museus dels camps de concentració, sobretot, han trigat a mostrar els resultats d'aquests darrers estudis. Han calgut de diverses iniciatives que s'han mantingut i de les demandes de grups de dones i també de l'Associació de Gais i Lesbianes de l'Alemanya. Un monument per a les recluses lesbianes del camp de concentració de Ravensbrück es va dur a terme ara fa unes setmanes, amb una esfera commemorativa, una bola amb on hi s'hi veu la inscripció, i cito, en record a totes les dones i noies lesbianes al camp de concentració per dones de Ravensbrück i de Uckermark. S'us va perseguir, s'us va empresonar, s'us va assassinar, però no s'us ha oblidat. Les idees d'aquesta esfera van aparèixer el 2014 a partir de la iniciativa Dones Lesbianes Feministes Autònomes d'Alemanya i d'Àustria. Ara bé, aquesta esfera de ceràmica es va trencar en el forn on se la feia, pràcticament com una metàfora davant de la tensió que ha anat acompanyant aquest projecte. De manera que la inauguració al maig només tindrà un caràcter simbòlic i s'acabarà fent la definitiva a la tardor. I els altres grups del moviment LGBTIQ+, se'ls inclou. El compromís del moviment gai i lesbianes davant de la igualtat de drets i del reconeixement social ha configurat molts entorns anteriors en monuments, sobretot a la dècada dels 90 i a la primera dècada del segle XXI, però aquest compromís des de llavors s'ha anat ampliant a altres grups com transgènere, queers, no binaris i d'altres. En aquests processos, els monuments existents també s'estan reinterpretant. En el millor dels casos, estan disposats a canviar o ampliar la recepció que han tingut en el temps i veiem també en els projectes commemoratius tant actuals com a futurs que aquests grups cada cop se'ls va incloent més. Moltes gràcies per la vostra atenció. Thanks a lot, Stephanie. Moltes gràcies, Stephanie. Hem pogut veure aquest univers de monuments, monuments memorials i la transmissió dels mateixos a l'espai públic, perquè al final no tots són intervencions arquitectòniques de pedra en l'art públic, també poden ser performance i altre tipus de manifestacions, que crec que ha quedat clar a la presentació. Doncs res, la paraula és vostra. Si algú té preguntes... I podeu fer les vostres intervencions, preguntes, comentaris. I've been talking too long. Fa massa que parlo, he parlat massa estona. Tothom està cansat. Hola. Hola. Hola, bon dia. Soc Santos. Jo aquí vinc avui en representació de UGT de Catalunya en l'àmbit sindical i per tant també de reivindicació del col·lectiu LGBTI, a part d'activista. La conferència s'ha centrat molt en el tema dels monuments que per part de l'activisme sempre hem reclamat com una part de visibilitat al carrer de la lluita del col·lectiu LGBTI. Però també voldria fer una referència, perquè per part dels que són enemics nostres és el menysteniment de la lluita nostra, és la part museística. Yeah, but it's the same language. I hear him and the... Yes. Repeat. Number two. Oh, sorry.
Yes. Is it okay? Yes. Yes. Eh? Yes. Oh. Repeteixo una altra vegada. Soc Santos, vinc en representació del grup LGBTI d'UGT de Catalunya, el sindicat d'UGT, i a part soc activista. Comentava de que per part dels enemics nostres del col·lectiu sempre s'ha volgut menystenir la lluita nostra per no considerar-la una lluita amb cara i ulls i sempre vinculada a modes o una cosa supèrflua. Els monuments és ideal perquè és una visió al carrer d'aquesta lluita. Però també volia fer referència, que no s'ha parlat, sobre el tema de la memòria museística. Perquè moltes vegades, als Estats Units sí que hi ha fundacions, moltes vegades vinculades als francmaçons, que reivindiquen els drets humans, que hi ha memorial de l'àmbit LGBTI. Sobretot perquè, sí, sobretot és a partir de la Segona Guerra Mundial, però anteriorment també hi havia intentones de reivindicar el col·lectiu. No? A nivell d'Europa, de museus, són molt petits i sectorials, n'hi ha el de Berlín, d'altres a Amsterdam, però falta una visió dintre del que és reivindicació dels drets humans del col·lectiu LGBTI, com un àmbit, no? Més dels museus. Més que res perquè es posa en evidència, dona la sensació que entres a la porta gran de la història si estàs en un museu. Tampoc és una cosa, doncs, està fixa, però per molts dels que consideren que el moviment LGBTI és una moda dels últims anys, a partir dels anys 60, de la psicodèlia i molta cosa d'aquestes que ens menystenen, no? Què creu vostè amb el tema d'incorporar el concepte LGBTI en qualsevol museu de reivindicació, igual que en altres lluites, no? Com el moviment feminista i altres? Gràcies. Estic totalment d'acord amb el que has expressat. No conec realment museus grans que decideixin incloure el concepte LGBTI+. Tens tota la raó. I tant de bo això fos una realitat, però no és així. És que no et puc dir gaire més perquè és que no en conec de casos. Sí que conec un museu molt petitó a Berlín, un museu privat, que a vegades sí que rep finançament de, doncs, patrocinadors o del Senat de Berlín, de l'Ajuntament, per fer-hi exposicions, però és molt petitó. Sí, totalment d'acord. Jo penso que s'hauria d'incorporar la política cultural, no? Vull dir, si és de... A vegades dir-ho és molt fàcil, fer-ho, que hi ha representants de l'administració potser no és tan fàcil, però bueno, és desenvolupant polítiques públiques que englobin i que integrin transversalment, doncs, totes aquestes perspectives. Per això és important treballar des d'una perspectiva transversal i polièdrica. Però bueno, heu vist que hi ha molts monuments, no? Stephanie, tot, que van ser... No? I són, diguéssim, finançats per privats, per iniciatives privades. O sigui, és com una conquesta permanent. No? Òbviament en sabeu més vosaltres, però vull dir, és aquesta conquesta permanent de l'espai públic en reivindicacions, no? de fer visible el que moltes vegades ha estat totalment subaltern i invisible. No? I això és molt important. Bé, és la meva opinió, sorry about... Alguna altra qüestió? Bueno, es un comentario un poco a colación de lo que acabas de decir. Hay iniciativas como el Schulz Museum en Berlín, donde sí que hay un intento por memorializar de manera museística, pero un problema bastante importante, y no sé qué opinará la profesora, es que muchas veces para recuperar la memoria, sobre todo de épocas hasta que nos vayamos cada vez más atrás en el tiempo,
necesitamos objetos, objetos de los que hablar, objetos que exponer, objetos de memoria. Y por desgracia las memorias LGTB, las memorias queer, muchas veces carecen de esa materialidad. No que no haya existido, sino que no conocemos dónde están, porque o bien han sido borradas o bien pertenecen a archivos personales que están muy ocultos. Entonces es una tarea bastante complicada el tener un propio museo. Ha habido proyectos y hay ideas, proyectos de a nivel estatal español o a nivel local, de crear redes memorialísticas. Luego también habría que entrar en el debate qué tipo de objetos queremos conmemorar. Creo que es en San Diego, en California, se cogió el primer glory hole, o sea, un objeto obviamente de talla sexual, se extrajo del baño público donde estaba situado y se llevó a un museo público como uno de los primeros puntos de encuentro sexual conocidos entre hombres homosexuales en la ciudad de San Diego. Ese tipo de cosas, ese tipo de acciones se pueden llevar a cabo. Pero siempre habrá un debate, dado que, por ejemplo, en el caso de Europa, los museos tienen un ámbito más estatal y público y suele haber financiación pública detrás, los intereses políticos que hay detrás. Seguramente la Generalitat de Cataluña es mucho más proclive a este tipo de iniciativas que yo, por ejemplo, que vengo de Madrid. Ahora mismo no creo que hubiera una voluntad política por parte del gobierno de allí, ya no de un glory hole, sino de cualquier tipo de iniciativas. Y luego, por ejemplo, tenemos en el Museo de Reina Sofía proyectos que son más archivísticos, que hay una relación bastante interesante entre lo que es el archivo y lo que es el museo, de albergar memorias de colectivos. Por ejemplo, el colectivo Mercurio, que fue un colectivo activista en los años 70, otros colectivos han donado parte de lo que les queda de su memoria colectiva, archivos, y son accesibles a todo el público. También un problema es de reivindicar que la gente conozca dónde están estos espacios y que puedan acceder a ellos de una manera más libre, más abierta, y sobre todo utilizarlos, aunque sea de manera temporal, para exposiciones, etcétera. Pero es un tema muy complicado cuando carecemos realmente de materiales con los que trabajar, el reivindicar una memoria que está ahí, pero que hay que hacer un trabajo muy fuerte con ayuda de las entidades públicas para recuperarlo. Hola. M'agradaria reaccionar breument. L'Schwules Museum a Berlín, que l'has esmentat, tenen molts objectes. No em sembla que la manca d'objectes sigui el problema. El problema ve per una altra banda, i encara si aquest fos el problema, es pot conformar un museu històric amb pocs objectes a través d'altres mitjans. Però si parlem de museus públics, a Alemanya només tenim un museu d'història públic en dues ciutats, a Bonn i a Berlín. Així que potser els museus haurien de buscar una altra via de gestió. La Fundació de l'Holocaust sota el Memorial de l'Holocaust també hi ha una exposició i han intentat de manera parcial incloure exposicions sobre la persecució dels homosexuals i les lesbianes, però tu no anaves per aquí. Perdona, hi havia una altra pregunta? Sí. Soc Montserrat Escarda, pertany al grup de treball de memòria històrica del col·lectiu LGTBI de Sitges. I bé, casualment, dimecres vam inaugurar una exposició als museus de Sitges a partir d'una proposta de reivindicació d'un personatge homosexual que va passar els últims anys de la seva vida a Sitges, en José Zamora, un figurinista que havia treballat en els teatres de París i de Madrid en el temps de la Belle Époque i després també de la postguerra. I la idea nostra va ser presentar aquest projecte d'exposició als museus, no només pel valor d'aquesta figura artística, Pepito Zamora, sinó pel paper que va representar en la postguerra, en els anys 40, quan va arribar a Sitges i va decidir passar llargues temporades a Sitges, on hi va trobar una certa tolerància i va poder viure obertament, ell va viure obertament tota la seva vida.
Aquest projecte d'exposició l'hem presentat al costat d'una... Ens ha permès parlar del col·lectiu a Sitges a partir dels anys 50 i 60 i ara la idea és donar continuació a partir d'una altra exposició també dels Sitges dels anys 60, 70 i 80. És a dir, entrar en el marc dels museus de Sitges amb petites exposicions però amb l'excusa de, a partir d'obra artística, parlar del col·lectiu a Sitges, que en el seu moment va ser, és, encara pot ser, Capital Gai. Aquest ha estat el nostre començament de treball des del grup de memòria de Sitges. Ah, no és pregunta, només donada la informació com a part de... No, moltes gràcies, una iniciativa interessant. Doncs m'agradaria anar-hi, m'agradaria venir a Sitges. El Pepito Zamora no va ser part represaliat? No. No. Formava part del grup de l'Antonio de Hoyos, de l'Álvaro de Retana, que sí, que van ser uns empresonats, altres exiliats, però ell, no sabem exactament per què, no pateix directament la repressió. Aconsegueix continuar vivint en aquella postguerra, no sé per què, no tenim prou dades biogràfiques, però malgrat pertany a aquell col·lectiu d'alguns sí perseguits i represaliats, ell va poder, almenys a Sitges, viure tranquil·lament els últims 20 anys de la seva vida. Però pel que sé, a Madrid també vivia obertament la seva homosexualitat sense massa entrebancs. No ho dic perquè, a part que tenim aquí l'historiador de referències, el Ricard Conesa, que és de Sitges, però estem fent el projecte, bueno, ja hem elaborat el projecte de configuració d'un museu, un espai memorial important al Presó Model de Barcelona, ho estem fent nosaltres, i hi ha un apartat a la primera planta molt important, una secció permanent sobre LGTBI, la història, però també, si a més hi ha testimonis, i, doncs, ens podeu contactar i estaríem molt agraïts d'incorporar-ho. Perfecte, gràcies. Hola, bueno, soy José Antonio Frías, soy profesor de... ¿Se escucha? Yo no. ¿Sí? Soy profesor de la Universidad de Salamanca, del Departamento de Biblioteconomía y Documentación, y quería complementar un poco... Sí, mejor, gracias. Quería complementar un poco lo que ha comentado Moisés. Porque en este momento, hace muy poco tiempo, la Dirección General de Derechos LGTBI del Ministerio de Igualdad me adjudicó un proyecto en el que estamos trabajando un equipo sobre la situación de las fuentes para la memoria de las personas LGTBI en el Estado español. Y realmente, bueno, ya aquí se ha hablado de la cuestión de los museos, de los objetos, de la memoria, etcétera. Todo está muy disperso. Creo que sí que hay algunos museos o algunos centros de arte que han hecho un esfuerzo muy interesante, especialmente, por ejemplo, la Neumudéjar en Madrid, con el archivo transfeminista queer, que han incorporado materiales de todo tipo. Es verdad que el gran problema es cómo llegar a las personas que poseen este tipo de materiales. Por ejemplo, han incorporado el archivo del colectivo Etaira, de trabajadoras sexuales, que se disolvió, y algunos de los objetos que tienen, pues, tienen un gran valor memorialístico, incluso los bolsitos de color de rosa con los que repartían los preservativos, etcétera. El gran problema es que también para la memoria, yo creo que la memoria intangible es fundamental. La memoria de los espacios, por ejemplo, de los lugares, de la música, de tantas cosas. Y realmente creo que el reto que tenemos fundamentalmente es generar nuevas narrativas a base de integrar fuentes de distinta naturaleza. Porque a veces de los espacios ya no queda las prisiones, por ejemplo, en Tefía, sí que en la colonia agrícola donde recluían a las personas homosexuales en el franquismo, lo están recuperando como centro de la memoria.
ahora en Torremolino, el pasaje Begoña, yo, que hasta cierto punto yo creo que, no se está reflejando demasiado fielmente cuál fue la realidad, etcétera. Pero creo que a veces incluso lo que hay que hacer es generar nuevas narrativas sobre los lugares y los espacios, pues a base de objetos, a base de referencias en creaciones culturales, obras de literatura, etcétera, porque es la única manera de recuperar también esa memoria intangible que ha sido fundamental, ¿no? Y que es muy necesario recuperar. Nada, gracias. Hi. Slight change of. Hola, vull canviar una mica de tema. Soc Kai, soc estudiant d'institut. Potser és una pregunta una mica tonta, però volia saber. La majoria d'aquests monuments són cisnormatius, bastant cisnormatius. Hi ha una manca de representació, em sembla, de la part trans, no binària i fins i tot els col·lectius intersexuals. És una mena d'eliminació desborrada que la comunitat fa temps que pateix. I aleshores la pregunta és què hi fem davant d'això? Què fem amb aquesta manca de representació de la identitat no binària i trans en el camp artístic? I la manca de popularització de la representació que ja existeix d'aquestes identitats? Doncs és ben difícil respondre. Clar, no sé ben bé què dir-te, no? Que què caldria fer per millorar aquesta situació? No ho sé, potser puc respondre parlant de com aquests monuments memorials funcionen a l'espai públic. Si ens fixem en el desenvolupament de la memòria a l'espai públic, el que veiem és que la representació a l'espai públic sempre arriba tard. Sempre arriba molt més tard que no pas la recerca històrica, els debats en el públic, a la universitat, entre els moviments de base, les iniciatives, tot això arriba molt més tard. Ara mateix, a Alemanya i sobretot a Berlín, tenim un debat ben complicat sobre per què el colonialisme i els crims de l'Alemanya colonial no han passat a l'esfera pública, no? Fa com 6 o 7 anys que se'n fa recerca, que comptem amb grups, amb iniciatives, amb allò, amb això, però al centre de Berlín només hi ha una placa memorial, una única, on el 1886 el Reich alemany i 12 nacions més es van reunir per decidir què en feien de l'Àfrica. La qual cosa no és poca cosa. I segur que apareixeran monuments en el futur, però això comportarà temps, organitzar concursos, plantejar idees. Així que espero que aquesta manca de representació a l'espai públic de les identitats trans i no binàries vindrà més endavant. No sé ben bé com promoure-ho. Podríem augmentar el pressupost públic, clar, per invertir-lo. La memòria sempre és low cost, no? És de baix cost. Potser no a Alemanya, però si agafem Espanya com a referència, doncs hi ha molts problemes a Espanya i a Catalunya. No, a Alemanya tampoc hi ha prou finançament per la memòria. Sí que tenim els grans monuments estatals, que
que són com molt representatius, però també problemàtics al seu torn. I que estan entre el nivell central nacional i els projectes més petitons. Però hi ha una gran diferència. Clar, nosaltres no tenim ni el nivell nacional ni els projectes petitons. Això sempre és un gran debat. Però bé, podem començar amb el nomenclàtor, com has dit tu, i aquests canvis simbòlics, no?, que podrien anar canviant les referències a l'espai públic. Però clar, això, estem parlant de molt de temps. Abans que m'oblidi, there will be a coffee break. Hi haurà una pausa pel cafè al jardí. Última pregunta, i amb això tancarem la intervenció de Stephanie i aquest debat. Sí, hola. Soy Charlie, soy de la Instituto Barcelona de Estudios Internacionales y si no os molestan voy a preguntar en inglés porque es más cómodo a mí. At some point in the talk, and thank you. Moltes gràcies per la presentació, ha estat molt interessant. I en un moment ha fet referència a la idea dels drets LGBTI com a democràtics, no?, que tenien aquesta influència d'idees democràtiques. Potser hauríem d'anar amb cautela amb això, no?, perquè aleshores veiem els drets LGBTI com quelcom occidental o occidental-cèntric, com la idea de la democràcia. Potser hauríem d'anar amb compte, no?, a l'hora de parlar-ne així, perquè si no elimina la part de la internacionalització dels drets LGBTI, no?, i els conforma com a concepte occidental. Perdó, és que no sé si era una pregunta o un comentari. Era un comentari? Perdó, és que anaves molt ràpid i no t'he entès. Preguntaves pel context internacional. No, clar, és un gran problema. Clar, perquè, òbviament, al final es tracta de l'existència d'aquestes vides homosexuals i lesbianes que a dia d'avui pot ser un problema existencial de per vida, no? Hi ha sentències de mort en alguns països. I, òbviament, en altres llocs, doncs, els problemes són molt més grossos que no pas en el nostre context i hem de tenir la mirada posada en aquests països. Exacte. Stephanie. Gràcies, Stephanie. I moltes gràcies per la vostra atenció. Jo penso que, insisteixo, que, diguéssim, el simbolisme del triangle també és perquè les administracions, la societat civil i les universitats, doncs, puguem anar avançant, com a mínim, per posar sobre la taula aquestes qüestions i aquests debats. I ho seguirem amb la jornada de tot el dia d'avui. Moltes gràcies i fins ara. Thank you very much.